Commemorem una derrota, una de tantes derrotes que marquen el nostre subconscient col·lectiu. Recordem l'esperit valent i l'ànim decidit i insubornable dels valencians del segle XVIII que després de la desfeta d'Almansa, una vegada rendida València, cremada Xàtiva i abolits els furs, s'apleguen a la ciutat de Dénia per continuar defensant la terra i la justícia social. Els fets de la Guerra de Successió marquen a sang i a foc la nostra història, però afecten també inevitablement el nostre present. Ara que cau el model social i econòmic que ens han imposat des de dalt. Ara que està a punt de caure el model territorial de l'Estat que es va dibuixar sobre les cendres de la ciutat de Dénia i de tantes altres ciutats valencianes del segle XVIII. És ara quan cal no oblidar que som fills i filles dels maulets, perquè som fills i filles inevitables d'una revolució pendent que tampoc van poder fer els nostres avis als anys 30 del segle passat. Fills i filles de la paradoxa més terrible, d'un poble com el nostre que necessita imperiosament recuperar l'autoestima, però que no està educat per ningú, ni li queda memòria per fer-ho. Recordem ara els anys de la bombolla immobiliària, en què érem només uns pocs els que alertàvem de que tot allò no era sostenible i que ens estàvem precipitant cap a l'abisme. Miràvem al nostre voltant, tots nosaltres, i trobàvem molta incomprensió, fins i tot hostilitat entre la nostra gent. Però els anys han passat, i un poble que no estava per a res preparat per entendre ni per estimar el territori que l'envoltava, ara es veu obligat per força a repensar el model productiu perquè tot aquell món de fantasies i de lligar gossos amb llangonisses se n'ha vingut avall. Molt bé, doncs, ara estem repetint el mateix esquema però parlant del nostre model territorial de l'estat espanyol. Espanya, la nova bombolla que està a punt d'esclatar i sobre la que nosaltres, els nets i netes dels maulets, portem alertant des de fa segles. Mentre en altres latituds defensen els seus drets històrics i econòmics en la majoria del poble al carrer, reclamant amb fermesa el dret suprem a la llibertat nacional, els nacionalistes valencians tenim assumida la realitat d'un poble que no està preparat per demanar el mateix que demanen els altres. Que avui per avui no està preparat, però estem convençuts de que el dia de demà no hi haurà més remei que fer front a la situació canviant també el model nacional que ara tenim. Però no es tracta del vell somni romàntic d'un grup d'enamorats de la llengua i de la història valencianes. Perquè lluny de la dolçor del pot de les essències tenim una realitat ben amarga en què és la mateixa Espanya que vol que ens rendim davant de les seues gestes esportives i militars, té la mala bava d'invertir directament en aquesta, la nostra comarca, només 3 euros per habitant i per any. 3 euros. Dames i cavallers, 3 euros. Això és tot el benefici que tots nosaltres tenim de ser espanyol. Si l'estat espanyol, si l'estat s'atrevira a fer el mateix en una comarca d'una comunitat diferent, com per exemple a Catalunya o al País Basc, el mateix que està fent a la Marina Alta d'invertir 3 euros per habitant i per any d'inversió directa, les repercussions haurien estat unes altres ben diferents de les que estan siguent així en la nostra comarca, quan nosaltres som els únics que estem parlant d'això. Però nosaltres no decaem. Sabem que la construcció del País Valencià
és un imperatiu al que ens obliguen les generacions que vindran. Sabem, ara més que mai, que no hi ha més recepta que estar, passe el que passe, al costat del nostre poble. Fidels a les paraules de Nicolau Primitiu: treballar, persistir, esperar. I cada volta haurem d'esperar menys. Després de segles de foscor, i ara que la nit és més fosca que mai, sabem i som conscients que ja queda menys per l'albada. Màquina avant, companys i companyes, i ara més que mai, visca el País Valencià!